cuando nací mi familia. Sigue siendo quien me contesta el teléfono en la cama a las 12, por cierto, yo te veo bien, no estás tan viejo. Ens trobem en el segon dia del Troba'm i avui estem en Mafalda. Què tal, com esteu? Hola. Molt bé, molt contentites. Pues avui ens hem alçat en una notícia i és que esteu nominades, finalistes en els Premis Carles Santos a millor grup de rock amb el vostre últim disc, el millor disc de rock amb el disc Les Infelices, que ja vau estar també guanyadores el 2019 amb l'anterior. Com vos sent aquestes notícies? Hòstia, de fet és que no ho sabíem. Jo m'ha dit ma mare. Ma mare m'ha escrit i m'ha dit «Esteu nominades a Carlos Santos?» I jo, ui, pues igual sí, i ho he mirat i sí, i pues no sé, fa il·lusió, fa emoció. Claro, a més, l'última vegada que ens van nominar jo no estava ahí tan present i aquesta vegada ha sigut com, uah, que guai, i ho he passat ahí al meu entorn, no? O sigui, va molt guai. I a més em penya molt estimada també a la resta de categories, jo què sé, és molt guai, sí. I en quant a este disc, per xarxes socials vau estar mostrant alguns moments de les gravacions i vaig veure com que era un procés un poc casolà, un poc propi, inclús no sé si era en una casa de camp, pot ser, d'horta, gravant en certs moments inclús en colxons, tot molt casolà però propi i bonic. Vaig veure com va afectar això, com va ser i com va afectar això al procés en si de creació del disc. A veure, va ser una idea d'Antoni, que és el guitarrista que tenim, que a la vegada produeix, és que grava... Tècnic, és tècnic. Sí, per això. Sí, però també de producció. I no sé, va tenir aquesta idea d'estar en una masia i al final era un poc per tindre uns horaris més grans i poder, per exemple, va haver moments en què estiguem tocant per la nit, gravant per la nit, que per això va ser algo super inèdit. I no sé, va ser molt més personal per aquesta part. Sí, molta flexibilitat també, això dels horaris, era... Pues en un estudi al final tens una cosa molt marcada i també costa més diners. Vam fer va ser molt diferent i molt necessari també, perquè sempre ho dèiem en les entrevistes, però és que com ha sigut un any molt raro a nivell de convivències, perquè no havíem pogut, com posar un disc així no molava res, aunque es va fer i va ser guai també, però este moment de trobada era molt necessari. Vam estar 2 mesos gravant en una masia que vam llogar, ahí en Museros, i super brutal, va ser molt guai, de convivència, de gravació, d'experimentació. Sí, però a més a mi l'acabem de gravar i després per la nit fèiem el sopar de les persones en aquest cas. I estàveu totes juntes. Sí, anàvem per parts, en veus, vents o la base. Però qui no estava gravant venia a fer el dinar i així. I va ser com una cooperació, la veritat. Que bonic, eh? Sí. Molt guai. Molt loco, però molt guai. Va haver moments superapoteòsics, però molt guai. Molt bé, i parlant sobre ja el disc, una de les temàtiques que toqueu, algo que tracta molt el disc, és el tema de la pandèmia, que parleu en certes cançons. Vosaltres personalment com ho vau viure? Perquè ha hagut de tot. A mi, per exemple, en el meu cas va ser una època de molta inspiració, perquè em va donar per a fer coses que mai se m'havien ocorrit i tampoc havia tingut el temps ni el moment s'havia donat i se va ocórrer. Igual que per a altres persones, una època molt roïna i aquests aspectes negatius. Vosaltres com ho va condicionar per a este disc, per a seguir, per al procés de Mafalda? A mi personalment, mira, jo és que tinc una malaltia crònica i pulmonar principalment, afecta més òrgans i tal, però principalment pulmonar, i vaig viure la pandèmia molt malament per aquesta banda perquè jo estava molt recluïda i les meves expectatives eren prou roïnes perquè era de quan vaig a poder eixir jo, la vacuna, que si després no ens vacunaven a nosaltres, i això moltíssim estrès a aquest nivell, però és de veres que durant la quarantena jo sí que vaig tindre uns moments que no tenia per estar en la banda i girant i tot això, que em van permetre fer unes altres coses per a mi mateixa que no havia parat a fer mai, també a nivell musical i tot. O sigui, per a mi sí que va ser un moment de més inspiració, de vegades no volies fer res perquè estaves ahí ultra agobiada i tal, però sí que vaig treure unes coses que no sé si en altra circumstància les haguera tret. Te vas trobar en tu mateixa, pot ser, no? Sí, a veure, jo penso que tot el món es va trobar en si mateixa, perquè no quedava altra, no? Però... No n'hi havia companyia. No, o sigui, què te quedava? Contigo, ahí, pum. No, però sí, al final sí que, per exemple, jo crec que se va crear un tipus d'autonomia, encara que siguera en aquest cas obligada, perquè és així, però tenies que buscar-te la vida per a al final som artistes i volem treure totes les idees, a més volíem fer aquest CD
Jo, en el meu cas, per exemple, va ser un aprenentatge a l'hora de... Jo vaig tenir que muntar-me un estudi en casa, que en el meu cas, personalment, sonava fatal els ordenadors. És mi casa, també. Sí. És nuestra casa. Però se me van fatal i vaig tenir que estar ahí i va ser hores i hores, però bueno, era una manera, pues ara te manes esta pista, a veure què te pareix. I va ser un intercanvi d'idees que ostres, avui en dia dic, uau, o sea, brutal, saps? Que bé. Una experiència, al final, de tot, coses positives, negatives, no? Jo vaig patir, però bé, però jo al final sí que vaig treure coses bones, encara que he patit molt en la pandèmia per la meva circumstància personal. Això és així, jo crec que en les cançons està clar que sempre hi ha molta esperança en algunes lletres que hi ha, però està clar que el que és obvi és que mal ho van passar, però nosaltres, tots els grups i tota la gent, no? Tampoc hay que dejar de lado. Ja, això és que és evident. I bueno, ja parlant del concert, en este canal està permetit tirar-se flors. Què podem... Tirar-se flors. Aneu a estrenar en primera vegada, en directe, este disc. Què podem esperar del vostre directe del Trobam? Potència. Això ja m'han dit que m'afalta sempre, però... Segur. Molta actitud i moltes ganes, tio, perquè és que jo personalment i la banda en general és que estem morint per tocar. O sigui, tenim moltíssimes ganes de que es puga tocar, que es puguen fer concerts, la penya en peu, també veure les cares a la gent. Jo tinc unes ganes d'això perquè jo penso que això m'aïlla todavía encara més que lo de les cadires. O sigui, veure la cara de la penya, m'encantaria. Entonces, potència, actitud, molta harmonia, distorsió també, i missatge i jo què sé, moltes ganes. Sí, però per exemple, a més és que duem tant de temps, o sigui, en el meu cas personalment, el nostre amic en casa ficant les cançons una altra vegada i no les sabem, imaginant-les en directe, no? Exactament, és com te passa una idea, però al final, i de fet, jo avui hem fet la prova de so i hem tocat la de Curaçana, per exemple, que és una de les cançons que anem a tocar avui, i jo estava flipant de les vents de uah, tio, és que ho puc ballar i... Volies que ja fer el concert ja, per favor. Ja no és un hipotètic cas, o sigui, és algo que està passant. I ja va passar en unes hores. Claro, Vamos a tope, vamos a hacer. Digan lo que digan las mujeres, estamos. Concert de Mafalda, què t'ha semblat el concert? Ha estat genial, vull dir, fer molt de temps que no es veia. La veritat és que ens vam veure fa 2 anys, crec, i tenia moltes ganes de veure. Estem en un directe molt guai i es feia molt de comboi, sí. Pues ha estat superbé, per a ser el primer concert en el que estaven dempeus ha sigut increïble. A més, han tret el disc i està molt guai. Tu havies anat ja a algun concert abans de Mafalda o ha sigut el primer? He anat a més concerts de Mafalda, sí, no era el primer. I tenies ganes d'escoltar també les cançons noves? No només les cançons noves, sinó de tornar a anar a un concert de Mafalda, que és que a més és Mafalda. A mi, pues, la veritat és que molt bé, perquè jo havia vingut ja a veure el concert de Mafalda l'última vegada que va vindre al Trobam, però se vam anar ell i jo a fer-nos una copa i se van perdre quasi tot. No. Sí, entonces, pues bueno, de maravilla, porque entonces no el coneixia i com me va molar un poc el rollo vas començar a escoltar-lo i tal. De la mitja cançó que vas escoltar, no? Mentre t'anaves a vam escoltar 2 o 3 cançons. Ja te vas quedar en la copla i ara tenies que tornar. Claro. Sí, no, i la veritat és que molt bé. I l'ambient que hi ha en aquest tipus de concerts sempre és molt agradable i sempre t'ho passes bé. Sempre hi ha molt bon rodeo.
Espectacular, ha sigut molt guai. No la hemos gozado lo más grande. Teníem moltíssimes ganes de ballar a un concert i que siga el de Mafalda Top. superguai. Havíeu anat abans a algun concert de Mafalda o era el primer? Sí. A millones. Fans total. Jo crec des del 2016 o... Seguir des del 2016 i a tope? Sí. Ostres, que bo. I el nou disc què vos ha semblat? A mi m'ha agradat. Sí, mucho. El 2020 duele y todo esa canción. Per a plorar. Aleshores, ja entenc que en el vostre recorregut de Mafalda recomanaríeu anar a la gent a un concert de Mafalda? Por supuesto. Sí, un grup dels que més recomanaria per anar, per a passar-ho bé, per a ballar, per a fer pogos, per a tot. Per a gaudir-ho, eh? Oblidar el Covid també. Ahí està. En directe són tremendos, sí. ¿Recomanarías a la gente anar a veure Mafalda? Per supost, sí, clar que sí. Hombre, yo sí que el recomendaría, porque además es un estilo de rock heavy molt mestís y que la verdad es que mola molt el rollo y el recomane per a tots. Te suscribes, no? Lo mismo. Sí, no tinc res més que afegir. Fem una xerreta, sí. Pregúntale a Héctor que es el famoso. Buenas, estem així en Pomelo. Com el diu, Aitor, YTV, encantat. M'han comentat que sou una cosa cridada Pomelo. És la primera vegada que estem així tots Sí, us heu reunit així? i tu volies fer-nos una entrevista, no? Sí, efectivament. De què vols que parlem? De la cria de l'abedul en el sud-est de Pakistan. Què opines d'aquest tema? D'això no, si vols parlem de coses... D'això té. És que no m'han entrevistat mai, ¿vale? És la No, primera... o sea, tú estás en Pomelo i no l'he entrevistat mai. A mi, bueno, sí, m'han entrevistat de coses, però no en plan així. Tu has sigut qui has anat a entrevistar. Claro. Pues aleshores estem fent algo bonico, sí, no? Sí, bueno, va, jo intento fer com el millor, la millor persona que puga Val, entrevistar, sembla no? Mafalda, et tocat ara Mafalda. Vale, Mafalda. Es coneguem de fa mogolló anys que a vegades hem fet algo en ellos i vull retrobar-nos, xerrar en ellos un rato. Està molt guai, està molt guai. Entonces, opinió de Mafalda, top. Sí, Som molt grans. com a musicazos, són uns putos musicazos de la hòstia, o sea, no hi ha res més. Vale, ya con toca, con Sopo Pomelo, Festivern. ¿Qué? Festivern. Pues festival. ¿Y a crema? Espero que sí. Veurem reportatge de Pomelo. Jo suposo que aniré. Vale, sí, espere. Estaria bé, Boret, estaria bé. Sí, si puc, sí. A veure, jo estic currant d'altra cosa i pues, Claro. quan puga... Pues, Seria una col·laboració bonica. Aparèixer ahí en Pomelo. Tu aniràs? Jo aniré. Jo vaig eixir de classe aposta per comprar l'entrada. Jo he demanat a la meva jefa que em deixi anar. Entonces, dependrà de la meva jefa si anirà o no. Deixa-li anar a Pomelo a gravar. Si vaig, podem fer una entrevista al mateix temps. Vull dir, fiquem totes les càmeres, les nostres i les teues, i fem al mateix temps. Ens trobem, ahí. Sí, no? Estaria bonic. Anem a ver eso. Jo, bé, estic molt content. Ahir vam anar a Aina Palmer. Va ser una salvatjada de la hòstia, és a dir, t'ho recomano, personalment. Vale. I avui, pues, així, el jaleito, i demà més. O sea, Demà també tens més? Sí. Collons, I després editar tot aquest material. Si ahir ja vam tindre 100 gigas de material, de 30 de vídeo, avui no sé ja quan, demà més, i vull que tota una setmana. En discos durs de Teres és el que faig. I n'hi ha que invertir en el contingut en valencià en les xarxes. I un aplauso pel càmera. Ahí està. Ahí el càmera. Ahí, enxufa-li, Julio. Fins així, el segon vídeo del Troba'm ha estat brutal, ens ha agradat moltíssim, Mafalda ens ha sorprès. A mi personalment era el primer concert de Mafalda al que venia. Tenia moltes ganes de viure un i ho hem viscut superxulo, la veritat, molt content. I damunt de Mafalda ha tingut el detallet de donar-nos el nou disc signaet, super bonico, i una pua, també. Ahí està. Així que res, moltíssimes gràcies a totes i tots, com sempre, per veure el vídeo, i ens veiem al pròxim vídeo demà en la Fúmiga en el Troba'm. Ale! Me huele a rancio, todo el dolor no lo